Molt bé, l'apartat C ens diu calculeu unes equacions de la recta que passa per P i talla perpendicularment R. Vale, si tenim el recte R que ens dona l'enunciat i el punt P que ens dona l'enunciat, volem una nova recta que sigui perpendicular a R, que formi un angle de 90 graus amb R i que passi pel punt P. I aquí el procediment és molt similar a quan fèiem el mateix però amb un pla. Sí? Quan volíem buscar una recta que fos perpendicular a un pla i passés per un punt, que és el que vam fer a l'apartat A. És molt similar al que vam fer el que fèiem a l'apartat A, era agafar un punt genèric del pla i unir-lo amb el punt P, de tal forma que creàvem un vector que fos perpendicular a aquest pla i després substituïem pel punt P per acabar trobant totes les incògnites. Ara farem el mateix, farem un punt genèric de la recta, que anomenarem Q, i després farem el vector PQ, que serà el vector director de la nova recta que estem buscant, i després substituirem les coordenades pel punt P per assegurar-nos que passi pel punt P i ja ho tindrem. Vale? Com trobem el punt genèric o com definim un punt genèric de la recta R? Doncs recordem que si l'equació general, el mateix no sé el nom, però tenim la paramètrica, les equacions paramètriques que són les que ens donen l'enunciat, que podríem afegir z igual a z, que seria com la tercera equació, i aquestes si les juntem donen l'equació general, crec recordar que es diu, potser té un altre nom, però l'equació que és x i z igual a un punt més un paràmetre pel vector director, sí? Que en el nostre cas seria x i z igual a... El punt són les coordenades, els termes independents, vale? És a dir, el -3, el 4 i el -0, vale? Això són les coordenades del punt i, per tant, -3, 4, 0, vale? Aquest punt seria -3, 4, 0 més un paràmetre pel vector director. Quines són les coordenades del vector director? Les que acompanyen el paràmetre, que en aquest cas a les paramètriques el paràmetre l'estan definint amb z, vale? Implícitament estan fent la igualtat de que z és igual a lambda. Sí, no té més. Està expressat amb z, però no deixa de ser com el paràmetre general que apareix a cada equació. Vale? Per tant, que acompanya el paràmetre, les coordenades que acompanyen el paràmetre són les coordenades del vector director, i en aquest cas el paràmetre ho expressen com a z, i per tant els numerets que acompanyin la z seran les coordenades del vector director de la recta. Per tant, serà 2 a l'1 que multiplica la z i a l'1 que també multiplica la z. Aquesta tercera equació que hem expressat nosaltres de z. Vale? 2, 1, 1, que ja ho vam fer a apartats anteriors. El vector director és 2, 1, 1. Vale? Aquesta és la recta que ens dona l'enunciat, però expressada amb l'equació general. I això ho estan fent per trobar un punt genèric d'aquesta recta. Com trobem un punt genèric? Doncs un punt són coordenades x i z, sí? I això ja ens ho expressa la pròpia equació. Vale? Això ja és un punt. Això és un punt genèric
La pròpia equació de la recta ens expressa un punt qualsevol d'aquesta recta. Genèric, per què? Perquè depèn. No és un punt concret, no són només números, sinó que depèn d'un paràmetre lambda. Sí? Per tant, tota l'equació de recta en si ens permet determinar qualsevol punt que pertanyi a aquesta recta. L'únic que hem de fer és sumar-ho per deixar-ho més en format x i z, o sigui, en un únic parèntesis, per dir-ho d'una forma. Per tant, un punt, això pot ser Q, el punt genèric que busquem de la recta, i simplificat, com dic, quedarà, doncs, sumem component per component, sí? O sigui, menys 3 més 2 lambda, 4 més 1 lambda, 0 més 1 lambda, sí? Per tant, 2 lambda menys 3, per deixar-ho ordenat, lambda més 4 i lambda. Sí? Aquest és el punt genèric de la recta. I ara que tenim aquest punt genèric, creem el vector PQ. Sí? El vector PQ serà doncs, Q menys P, o P menys Q, és indiferent. Vale? I P, recordem que és, ens ho diu aquí, 2, 1, 1. P és 2, 1, 1. Per recordar-nos, ho deixo aquí. I per tant, el vector PQ serà Q menys P, que serà, doncs, la primera component, 2 lambda menys 3 menys 2. Per tant, 2 lambda menys 5. Segona component, lambda menys 1. Tercera component, la segona era lambda més 4 menys 1. Vale? Per tant, lambda més 3. Això és un lambda mal escrit. Vale? Això també és lambda. Vale? Lambda més 3. Bueno, ara ho torno a escriure bé. A veure. Lambda més 3, 2 lambda menys 5, lambda més 3, i el tercer component, lambda menys 1. Vale? Aquest és un vector perpendicular a la recta R i concretament el vector perpendicular a la recta R, però que... Vale? Per tant, tenim el vector d'aquesta recta de la nova recta que estem buscant, que el que hem fet amb el que hem fet fins ara ens assegura que passa pel punt Q genèric del vector, de la recta R, vale? Per tant, talla amb la recta R de l'enunciat, i també passa pel punt P, que ens diu l'enunciat. Vale? Ara, o sigui, del que ens demanava l'enunciat, que fos una equació de recta que passa pel punt P i talla perpendicularment a R. Hem dit al principi, aquesta informació ens està donant, en el fons, 3 condicions. Que passi pel punt P, que talli amb R i que, per tant, tinc un punt en comú amb R, que és el que hem anomenat Q, i que sigui perpendicular a R. Fent aquest vector que hem de calcular, això ja ho compleix, vale? Passa pels dos punts. Q és el punt de R, P el punt que ens donen. Ja perquè sigui perpendicular hem de fer que aquest vector que hem de calcular, que hem anomenat PQ, doncs, multiplicat pel vector B de la recta R sigui 0, sí? És a dir, perquè aquests dos vectors siguin perpendiculars, és a dir, perquè les rectes siguin perpendiculars, els seus vectors directors han de ser perpendiculars, i perquè siguin perpendiculars el que s'ha de complir és que el seu producte escalar sigui 0, vale? Que quan els multipliquem doni 0. Això és el que farem ara. Ja borro això. Vale? Per tant,
vector PQ per B, que és el vector director de la recta de l'enunciat, ha de ser 0. I per no tornar a escriure, aprofitaré ja l'expressió de PQ, vale? I faré PQ per B serà... Això és PQ, i per B, quin era el vector? Ho hem dit abans, o el primer apartat ho vam dir. El vector director de la recta de l'enunciat està format per els numerets que acompanyen les zetes. 2, 1, i si fem la tercera equació, 1 també, sí. Z igual a Z, vol dir que Z és igual a 1 per Z. Per tant, el vector V baixa és 2, 1, 1. Vale? Dos, 1, i multipliquem PQ per 2, 1, 1, en vertical 2, 1, sí? Perquè fem els productes escalars entre vectors, els multipliquem com quan multipliquem matrius, fila per columna. És la forma més senzilla, per no aprendre'ns fórmules ni res. Vale? I quan multipliquem matrius, el que fem sempre és primer component per primer component, més segona per segona, més tercera per tercera. Sí? Per tant, 2 lambda menys 5 per 2 serà 4 lambda menys 10, vale? Més segona component, lambda més 3 per 1, per tant, lambda més 3, més lambda menys 1 per 1, per tant, lambda menys 1. Estic posant parèntesis com per distingir cada component, però no cal, I per tant, com dic que no cal, els podem treure, els parèntesis, i per tant, sumem lambdes, lambdes i números amb números. 4 lambda més lambda més lambda, 6 lambda. El numerets queda menys 10, 3, menys 1, o sigui, menys 3 menys 1, 2, menys 10, menys 8. Sí? Queda això, i això recordem, vale? Tot això ha de ser igual a 0, per tant, tot això, tal, ha de ser igual a 0. I ens quedarà que lambda és 8 entre 6, això queda 4 terços, amb això, lambda 4 terços, per tant és el valor de lambda pel qual el vector que hem calculat serà perpendicular al vector V baixa, per tant la recta serà que estem buscant serà perpendicular a la recta donada. Vale? És a dir, el vector PQ serà això 4 terços. O sigui que, de fet, aprofitem això i ja ho substituïm aquí. Això aquí multipliquem per 4 terços. Aquí també i aquí també. Vale? 4 terços i 4 terços. Això és igual a 8 terços menys 5. Que ho podem fer directament, Per sumar-ho, multipliquem i dividim per 3, per tant, 15 terços, i això 8 menys 15, quedarà menys 7 terços. Aquí fem el mateix, dividim per 3, multipliquem per 3, per tant això queda, a dalt queda 9, 4 més 9, 13 terços, i 4 terços menys 1 és el mateix que dir 3 terços, sí? Per tant, 1 terç. He anat una mica ràpid, però es pot fer més a poc a poc. PQ és aquest vector, vale?
I, per tant, la recta que estem buscant tindrà la següent forma. Hem dit, ha de ser x i z igual a un punt més un paràmetre per un vector director. El vector director és PQ, que ja el tenim. Paràmetre qualsevol, ara podem posar alfa en comptes de lambda per distingir que són dues rectes diferents. I P, doncs, el mateix punt de l'enunciat que ens diu que ha de passar per aquell punt, sí? Per tant, això serà... El punt P, recordem que era 2, 1, 1, vale? Per tant, 2, 1, 1. Això són comes i això és 2, 1, vale. Més un paràmetre alfa pel vector PQ. Vale? Menys 7 terços, 13 terços i un terç. Vale? La recta que estan buscant, que és perpendicular a R, passa pel punt P, és aquesta. Amb aquest vector director, que compleix que és perpendicular al vector director de la recta R i que ens assegura que talla la recta R en un punt, el punt Q, que hem provat prèviament, paràmetre alfa, que podem posar el nom que vulguem, i el punt P de l'enunciat, que ens diu que ha de passar per aquest punt, per tant, potser aquest mateix punt, el que posem a l'equació de la recta. Aquí el fonamental era trobar un punt genèric de la recta R, que depenia del paràmetre de lambda, i generar un vector PQ amb el punt P pel qual també ha de passar la recta buscada, i després, finalment, multiplicar-ho pel vector director de la recta R i fer-ho igual a 0 per assegurar-nos que fos perpendicular. I aquest és el resultat.